El subministrament d'aigua consisteix a proporcionar a les nostres llars i negocis aquest valuós producte. La qualitat del servei va més enllà de fer que l'aigua sigui segura i agradable de beure, i la innovació té un paper clau en aquesta millora. Però com pot la tecnologia ajudar les xarxes d'aigua a millorar-la i amb quin fi? El control d'infraestructures crítiques és fonamental per a les empreses involucrades en la gestió del cicle de l'aigua. Aigües de Barcelona ha col·laborat amb Setaqua i IDP per desenvolupar AB Twins, una aplicació que genera un bessó digital per cada sistema de bombament de la xarxa de distribució amb la finalitat de monitorar-ne el funcionament i detectar anomalies abans que es converteixin en un problema real. El principal benefici és poder anticipar-nos, poder predir incidències, falles, avaries sobre actius crítics, com són, en aquest cas, les estacions de bombament. Això ho fa a través d'una rèplica digital que ens permet crear escenaris tipus què passaria si aquesta instal·lació es queda sense subministre elèctric durant certes hores. Això, al final, és una reducció del risc operatiu de causar problemes als nostres clients. AB Twins ofereix una solució que integra aquests bessons digitals en el tauler de control amb les dades de la bomba en temps real i genera alertes gràcies a un model de detecció precoç d'anomalies. Una implantació de la solució en totes les estacions de bombament d'Aigües de Barcelona ens permetrà conèixer de forma ràpida i eficaç el funcionament dels nostres grups de bombament, gràcies a la centralització de la informació en una plataforma única. Per altra banda, els algoritmes predictius de l'aplicació ens ajudaran a detectar anomalies amb antelació. Això ens ajudarà a crear plans de manteniment preventiu que ens ajudin a reduir les avaries. Els principals beneficis són les anomalies es detecten en qüestió d'hores i no en setmanes, un tauler de control informatiu molt útil per al funcionament de la xarxa, una referència d'arquitectura preconstruïda per implementar noves aplicacions bessones digitals a la part operativa. L'exitosa prova de concepte desenvolupada ha demostrat que aquesta tecnologia permetrà digitalitzar la majoria dels sistemes de bombament que té l'empresa en la seva xarxa de distribució. Avui dia tenim un sistema semiautomàtic de tasques de manteniment preventiu i amb la incorporació del bessó digital afegirem noves tasques de detecció d'errades i manteniment preventiu. Aigües de Barcelona situa la digitalització en el centre de la seva estratègia per garantir no sols la qualitat de l'aigua, sinó també el rendiment de la seva infraestructura.